Jo diria en primer lloc que aquests anys que he col·laborat amb el clúster han sigut uns dels millors de la meva vida professional. El clúster va néixer el 2012 com una alternativa a el que eren les associacions verticals i es va intentar que les associacions dels sectors fossin horitzontals, no tan verticals. Què volia dir això? Volia dir compartir coneixement, compartir experiències, compartir tecnologies, fer networking, i el clúster va néixer amb aquesta intenció, 12 companyies, afortunadament amb l'equip que teníem i que després s'ha anat evolucionant molt positivament, el clúster ha anat creixent. En aquests moments estem a prop de 130 o 132 companyies de tota la cadena de valor i durant aquests anys jo crec que ha sigut molt positiu la visibilitat que se li ha donat al sector a través del clúster. Aquest compartir de coneixement que les empreses abans consideraven que eren seus i ara no són seus, sinó que és una mica de tothom, projectes d'innovació. El món està canviant radicalment i el clúster ha fet que el nostre sector també canviï i que el món del packaging sigui considerat un dels sectors estratègics actuals i de futur. Jo crec que el clúster ha tingut un pes específic amb aquesta transformació i la veritat és que aquests 10 anys han passat molt ràpidament, però han sigut molt positius i penso que els propers 10 encara ho seran millor. Moltíssimes gràcies.